veurem com els que avui defensen Bolonya s'amassen amb els Mossos d'Esquadra reprimint els catalans. Hauríem de conèixer què és Europa i apreciar la seva cultura. Alienats a la història, el viatge individualitzat per poder inculcar la dictadura del treball assalariat. Si ens haguéssim donat les eines per conèixer la nostra pròpia història, ens hauríem adonat que el Trapat d'Europa és una construcció ideada per defensar les burguesies de cada estat